Jo vaig vindre a una terra abandonada i oblidada pels visigots. Ací treballàrem, duguérem la nostra cultura i convertirem Liria en una de les medines andalusines més pròsperes de la taifa de Valencilla. El nostre poble va deixar un important llegat en aquestes terres. L'arròs, les taronges, el nom dels pobles, la música. Nosaltres, vosaltres, que vinguérem d'Orient, del desert, construírem aquest hammam, aquests banys, com a testimoni de la prosperitat del nostre passat, del teu passat. Vols conèixer la teua, la meua història?